Mestre de primària y llicenciat en Pedagogia. Bióloga y cursando el doctorado de parásitos intestinales. Estudiante último curso de Ingeniería de Caminos. Profesora de Educación Infantil y Primaria. Publicista y estudiante de un máster de marketing. Mestra de primària i d'infantil. Advocat i estudiant d'últim curs d'ADE. Estudiant d'arquitectura i cursant un màster en infoarquitectura. I walk upon the river like it's easier than land. Evil's in my pocket and yours. Sonríe Crece som una associació que ens vam constituir jurídicament fa 3 anys, tot i que venim actuant aquests darrers 4 a Sabanayegua, que és un poblet de la República Dominicana prop de la frontera amb Haití. Vam detectar 3 necessitats molt evidents en aquella població, que eren l'educativa, la sanitària i la vivenda digna, i vam desenvolupar 3 programes d'actuació, que són Sonríe Aprende, que és la branca educativa, Sonríe Construye, que és la constructiva, i Sonríe Vive, que és la salut i d'higiene. Tots nosaltres som joves estudiants o professionals que en el nostre temps lliure intentem recaudar fons, preparar activitats que desenvoluparem a l'estiu allà i organitzar-nos per ser més eficients i més eficaços. El programa educatiu, anomenat Sonríe Aprende, treballa tant l'educació formal com l'educació informal. En el primer projecte, el de l'educació formal, treballem fent classes de reforç a alumnes de 6 a 14 anys, que separem segons els seus nivells. Pel que fa a l'educació informal, treballem en el projecte Creadors d'Esplais, en el que formem amb joves d'allà perquè siguin els futurs monitors d'un esplai. I l'altre en els que nosaltres mateixos actuem com a monitors, treballant amb uns 200 nens cada dia, amb els quals juguem y treballem els valors que corresponden a la campaña que estem treballant. En Sonríe y Construye estamos desarrollando una casa piloto bajo las premisas de sostenibilidad y bajo coste, teniendo en cuenta también los factores ambientales que en un país con clima tropical son aún más complicados. Este programa se pretende desarrollar este verano y si es viable se pretende formar a constructores locales de manera que desarrollen a partir de entonces ese tipo de construcción. Sonríe y Vive es el tercer programa que llevamos a cabo en nuestra asociación. Nuestro objetivo es promocionar la salud. Entonces lo hacemos a través de educación sanitaria y también ambiental, como pues introduciendo actividades que traten sobre temas de la higiene o desigualdades de género. Más adelante queremos introducir otros temas como tema de prevención, de parasitología y cosas así que creemos que son necesarias en Sabanayegua. It's easier than land. Evil's in my pocket and your strength is in my hand. Strength is in my hand.